El MACBA ha reobert al públic i ho ha fet seguint les indicacions de les autoritats sanitàries per garantir les mesures de seguretat dels visitants. Les visites presencials s'han reduït a un terç de l'aforament normal i s'han intensificat els protocols de neteja amb la distribució de dispensadors de gel higienitzat per tot l'equipament. Pel que fa als mostradors d'atenció als visitants, s'han habilitat unes pantalles de metraquilat i s'hi han instal·lat catifes de desinfecció a l'entrada del museu. A més, s'ha organitzat la circulació dels visitants de manera que en cap cas es puguin creuar. L'important era obrir el més aviat possible. La veritat és que hem treballat molt intensament perquè la visita al museu sigui tan intensa com sempre i ara també tan segura com és necessari. I el fet és que hem pres totes les mesures que calia perquè la visita al museu es pugui continuar fent tal com el dia que el vam tancar. Representants de les administracions autonòmica i local, així com els màxims responsables del museu, han comprovat quins canvis s'han incorporat a l'espai per garantir la seguretat dels visitants. Que són espais segurs, espais vius i espais que hem de poder gaudir. Ens comprometem amb el finançament, sempre complicat, i ens comprometem que tots els museus de Catalunya tinguin aquestes mesures perquè tots els ciutadans podem gaudir de la cultura. El museu mantindrà el seu horari habitual, a més de continuar amb la proposta de gratuïtat dels dissabtes a la tarda, i ofereix l'entrada general a preu reduït al 50%, tant per a la venda presencial com per a la venda en línia.